Bona tarda i benvinguts. El Jaume i jo ens permetrem parlar sense mascareta. Hem calculat la distància i així jo crec que ens entendreu millor. Vosaltres no, més el greu, mascareta, distància. Bona tarda i benvinguts. Ja ho sabeu, som aquí per dos motius. Un, per recordar que és una bona manera de mostrar estima i admiració per algú que ja no hi és. I l'altre motiu és el Lluís López del Castillo. Diu el gran diccionari 62 de la llengua catalana, que ell va coordinar i va fer, que recordar-se és venir a la memòria, tenir present en la ment. No oblidar. Doncs aquesta és la nostra voluntat, recordar la persona d'en Lluís López del Castillo i el seu vincle amb la nostra ciutat, reivindicar el seu treball pedagògic i reconèixer tot l'esforç per la normalització del català que va portar a terme. I no oblidar la seva dedicació a les classes populars. I aquí classes populars, tots els sinònims s'admeten. Aquest és el motiu de l'exposició i de l'acte d'homenatge d'avui. Per això hem convidat en Jaume Cela, pedagog, professor i col·laborador a diferents mitjans de comunicació sobre temes d'educació, bàsicament. Va ser una de les veus que es va fer ressò de la pèrdua d'en Lluís i avui ens ajudarà també a fer-lo visible i a tenir-lo present. També comptem amb la participació de la Coral Sant Medí, que està aquí darrere. Segur que mai havíeu tingut un fons de pantalla no tan estètic, en la qual ell cantava. Era tenor. La Coral es va fundar l'any 1956, per tant ja són més de 60 anys cantant, fent cultura del barri de la Torrassa, de la Bordeta, perdó. Moltes gràcies per tant en Jaume i en Ramon, com a director de la Coral, per estar avui aquí. La Biblioteca Tecla Sala aquest mes de desembre farà 20 anys. I des d'un bon començament, una de les dèries que teníem va ser allò que anomenem autors locals. Descobrir, trobar, conèixer, fer conèixer aquella gent de la ciutat o vinculada molt estretament a la ciutat que ha ofert, que ens ofereix la seva creativitat, el seu coneixement. Jo sé que l'Hospitalet és una ciutat a vegades una mica maltractada per els estereotips o per la visió que es va superar mica en mica, però amb uns anys determinats ha sigut bastant important. Per tant, trobar aquesta gent, reivindicar-la, donar-la a conèixer, era un objectiu que com a biblioteca pública ens pensàvem que era interessant, i a més de reconèixer molt sovint en entorns complicats tota aquesta gent que ha anat fent, publicant, escrivint, creant. I és així que vam conèixer en Lluís. Va col·laborar el primer recull d'un llibret que s'anomenava Ciutat Plural, llibres singulars, on recollíem tot el que havien publicat els anys 2001-2002, els dos primers anys de vida de la biblioteca, els autors de la ciutat. I va venir, va participar a la primera trobada d'autors. De fet, la foto que encapçala l'exposició és d'aquell dia, del dia que vam fer la primera trobada d'autors locals a la qual ell va venir i va participar. Del llistat d'autors i creadors de la ciutat hi ha uns pocs casos que són especials i que des de Biblioteca de l'Hospitalet hem pensat que calia destacar, mostrar, redescobrir, exposar, i en Lluís és un d'aquests casos. D'aquells casos especials. En Jaume Cela ens farà evident les raons pel qual és especial, tot i que molts de vosaltres segurament ja ho sabeu.
i també l'exposició té aquest objectiu, demostrar-lo. Per tant, benvinguts, gràcies per estar aquí. L'exposició ha estat possible gràcies a l'esforç dels companys de la biblioteca, de la Biblioteca de l'Hospitalet, i no hagués estat possible tal com és i tal sense el treball del Consorci per la Normalització Lingüística de l'Hospitalet. Ells han fet els textos, alguns els hem refet junts, han mirat que estigui tot bé, tot i així trobareu alguna falta, probablement no és culpa d'ells, és culpa nostra, que un cop ens havien corregit coses hem refet, però la complicitat entre biblioteques i el Consorci ens ha semblat que és una bona manera també de treballar, de fer ciutat, i en aquest cas que es tractava d'un lingüista, d'un filòleg, doncs encara tenia més raó de ser. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies al Jaume, i Jaume, et toca tu ara explicar-nos coses del Lluís. Molt bé, moltes gràcies. Primer de tot, a vosaltres, els organitzadors d'aquest acte, perquè a mi em fa molta il·lusió parlar en un acte per retre homenatge a un dels meus mestres. Fixeu-vos que l'ensenyament no és el mestre que tria el deixeble, sinó que és el deixeble el que atorga el reconeixement al seu mestre. I jo, en aquest acte d'avui i a tot al llarg de la meva vida, només puc dir que he tingut la sort de formar-me en els meus inicis amb gent com en Lluís López del Castillo, en Lluís López del Castell, que li dèiem nosaltres a vegades, tant a l'Escola de Mestres de Rosa Sensat, quan ell estava a l'assessoria didàctica, amb el Miquel Desclot, amb el Cormán, amb l'Àngels Prat, amb gent molt valuosa, com quan va ser professor de formació inicial dels mestres a Sant Cugat, perquè abans l'Autònoma, abans de tenir la Facultat de Ciències d'Educació, va ser Escola de Mestres, i després encara vaig tenir una altra sort de compartir amb ell moltes estones de conversa lliure al campus de l'Autònoma, perquè jo al final de la meva vida, tot i que vaig començar treballant al Camp de la Bota, al barri de la Mina i a Badalona, al final de la meva vida vaig estar treballant a l'escola de primària del campus de l'Autònoma. Per tant, amb el Lluís hi vaig tenir molt tracte informal al pati i als passejos de l'Autònoma. Però he dit que primer volia retre-us homenatge a vosaltres per aquest acte. I ho faré llegint un fragment, que no sé si el coneixeu, del Kurt Vonnegut, que és un escriptor nord-americà, que en aquest llibre, que és molt divertit, que diu que levante mi mano quien crea en la telequinesis, que és un conjunt de conferències que ell feia en els estudiants que acabaven la carrera, Els que sou aficionats al cine ho sabreu molt. I molt és molt tradicional que en pel·lícules de cine nord-americanes hi hagi un moment que es recullen els títols i els alumnes fan un discurs i conviden algú. Això també s'ha fet aquí, s'ha començat també a fer aquí. I Kurt Vonnegut en aquest llibre li recullen un seguit de conferències. Hi ha un moment que diu això. Diu, los bibliotecarios, las bibliotecarias, que no se distinguen precisamente por su fuerza física, sus poderosas relaciones políticas o su enorme riqueza, son quienes, repartidos por todo el país, se han resistido con uñas y dientes a los matones antidemocráticos que han intentado sacar de las estanterías ciertos libros, y quienes se han negado a revelar a la policía del pensamiento la identidad de las personas que han solicitado esos libros. Yo creo que es uno de los textos más exactes i més vells que s'han fet mai per reivindicar la vostra feina. No et posi més emocionis, que estàs amb una cara avui dia, que bé, que parlen bé de nosaltres. I crec que a Lluís li agradaria molt aquest text. Li hauria agradat molt aquest text. Doncs bé, deixeu-me que us parli una mica de Lluís. Mireu, jo us he dit ja abans, al començament, que jo tinc la sort de pertànyer a una generació que vaig ser dels primers que va estudiar a la facultat, que encara no era facultat de formació del professorat, no era facultat de pedagogia, sinó que estudiàvem a l'Escola de Mestres de Sant Cugat, que és una escola en què la majoria de gent que va constituir els primers claustres era gent que provenia de l'Escola de Mestres de Rosa Sensat.
sigui, allà hi donaven classe molta gent. Per tant, jo em vaig trobar que treballava de mestre en aquests llocs sense tenir cap títol, cosa absolutament impossible ara, jo no tenia títol, jo estudiava nocturn i, clar, el primer que vaig fer va ser veure que no sabia res del que havia de fer i va ser recórrer a gent com en Lluís. Jo me'n recordo que quan treballava amb la bota o la mina havia anat a vegades a Rosa Sensat a demanar-li amb ell doncs, consell, a demanar-li explicacions de què podia fer jo amb aquells nens que parlaven, ja no parlo català, parlaven un castellà de la seva manera, que jo considerava que no era correcte, i ell va ser de les persones que em va dir el castellà que parlen els nens del camp de la bota és un castellà molt correcte. És un castellà molt correcte. Perquè una de les coses que li devem a Lluís és aquest canvi que va fer en el paradigma de dir correcte o incorrecte. Si llegiu el seu llibre aquest dels nivells de llenguatge, la llengua estàndard, ho veureu. Ell no parla del llenguatge correcte o incorrecte, sinó que parla dels nivells de llenguatge. Però quina qualitat tenia en Lluís i molts de l'equip d'aquella època? Una qualitat que ara, a vegades, no és tan evident. I això ho dic amb tranquil·litat perquè ho he pogut dir-ho a la... Em van convidar a parlar una vegada en una sessió de l'Autònoma i els hi vaig poder dir als mestres que estaven en aquell moment allà. El Lluís coneixia perfectament l'objecte del coneixement que ell volia ensenyar, mostrar, però coneixia perfectament el subjecte que havia d'ensenyar. Perquè en Lluís es havia fet a l'escola. O sigui, en Lluís venia de l'escola i anava a una altra escola a formar futurs mestres. I això és d'una enorme importància, perquè coneixia moltíssim. Escolteu, jo conec poques persones que tinguessin aquest coneixement tan exhaustiu de què és la llengua. Si repasseu la seva bibliografia, trobareu la llengua vista des de moltes perspectives, des de moltes. Però a més, coneixia els nens, les nenes, els nois o les noies a qui destinava les seves classes. Això és un requisit imprescindible per poder fer la feina de mestre en condicions. Per tant, era un home que sabia unir perfectament la ciència en aquest cas lingüística, i la ciència didàctica. Ho sabia perfectament. Una persona pot saber molt, però no és apta per ensenyar. Ja és més discutible dir si no sap res si pot ensenyar. Però bé, el que és segur és que una persona pot tenir molts coneixements del que sigui, si no coneix el subjecte que té davant, no coneix aquell nen, aquella nena, aquells nens, aquelles nenes, aquells nois que vulgueu, o aquells adults que té al davant, doncs difícilment els arribarà. Abans he dit que havia reivindicat tot aquest tema dels registres, de la superació del correcte o incorrecte. Els missatges que fan els nens no són ni correctes ni incorrectes. S'ha de mirar si estan adequats en el registre que es dona aquest missatge. I quines característiques tenia Lluís? Primer de tot, una de molt important era el rigor. A en Lluís no li podies prendre el peu. Penseu que ell donava classes a la tarda i molts dels que estàvem allà érem gent que teníem bastants anys. De fet, en Lluís i jo sembla que ens portem uns 10 anys. Per tant, no érem xavalets, sinó érem gent i molts treballàvem a l'escola. I a en Lluís era molt difícil colar-li alguna cosa. Per què? Perquè en sabia molt de tot el que li plantegessis. Era un home d'una extraordinària bonomia. Era un home, vull dir, assequible, un home que te'l trobaves i podies parlar i fins i tot jo no l'havia sentit mai l'havia sentit presumir de tot el coneixement que ell arribava a tenir. O sigui, és impressionant. L'obra de Lluís López i del Castillo és impressionant a nivell didàctic i a nivell de tractament de la llengua. Era un home d'una enorme cultura. Ell ens va fer llegir llibres molt centrals a la literatura catalana. Recordo que ens va fer llegir el Kyle Reich de l'Amat Piniella. Un dels treballs que ens va fer era el principi d'analogia a l'obra, amb una obra literària. Jo vaig triar La plaça del diamant i com jo m'agradava molt, doncs jo vaig fer un treball en el que posava totes les comparacions, metàfores, totes que apareixen a La plaça del diamant. Que quan li vaig portar el treball es va quedar esperat, va dir, però què és això? I vaig dir, el que m'has demanat? Vaig dir, home, no calia que les posessis totes. I les vaig posar totes.
no sé si me'n vaig deixar alguna, però totes classificades segons el que ells ens havia explicat. Però a mi aquestes feines no em costaven gaire esforç perquè jo m'ho passava molt bé. M'ho passava molt bé, com en Lluís, com en Miquel Tascot, com l'Àngels Prat, o com la Dolors Ullé, com la Carme López. És que són molta gent d'aquesta generació que val la pena parlar-ne. Era una persona que tenia algun element que jo penso que és central en la intel·ligència humana, que era irònic. Però era una ironia que no faria mai. Em sembla que és Steiner que deia una cosa més o menys aquesta, que fins i tot el bon mestre és aquell que fins i tot la ironia, fins i tot la ironia, té una lleu sensació d'amor. Em sembla que era Steiner que deia una cosa semblant a això, és preciós això. Perquè els mestres som els reis de la ironia. Els mestres a vegades són molt irònics i la ironia pot fer molt. En Lluís, les seves ironies, que les feia, perquè era un home intel·ligent, no et farien mai. Sempre et sabien situar en un costat on et permetien aquesta proximitat que tenies. Era un home, jo el recordo, que sabia escoltar molt bé, però que no donava queixet. O sigui, tot i que ell estava, bueno, comparat amb nosaltres, estava en una altra dimensió, eh? I era molt fàcil donar queixet, eh? De dir, bueno, posem-nos al seu nivell, no. En Lluís se sabia mantenir el seu nivell i t'hi portava. T'hi portava. T'escoltava, t'hi portava, i a poc te n'adonaves que tu havies anat amb una idea i ell, sense presumir de res, te l'havia canviat de dalt a baix. I això és aprendre. Aprendre és quan ens trobem amb algú que fa que els nostres convenciments, que les nostres solideses, comencin a escardar-se. El Lluís és una persona que t'escardava aquestes seguretats. I això és magnífic per un mestre. Per un mestre és magnífic. I era un home compromès. Compromès, tenia una opció política, però no parlo d'una opció política concreta. Era un home que sabia que per defensar segons quines coses no es podia fer exclusivament des del món de l'educació. Vosaltres ho sabeu més bé que jo, sobretot els que tenen una certa edat, que el naixement de les reivindicacions socials, de barris, etcètera, etcètera, del català, van néixer en barris obrers, en barris de treballadors. No podem oblidar tota la feina que es va fer sobre la normalització lingüística, es va iniciar en llocs com a Badalona, en lloc com a Santa Coloma de Gramenet, com a Santa Maria de Besòs, com aquí a l'Hospital. Hi ha un element que sempre m'ha fet molta gràcia, i és que la manera com tenia de treballar, no? Un dia recordo que ens va fer amb un grupet, ens va dir, tria un poema de literatura catalana i comentem-lo. I nosaltres, el grup que érem, érem 3 o 4, vam triar un poema del Salvat Papa Seit. I vam fer una explicació del poema Salvat Papa Seit que en Lluís s'havia d'aguantar el riure. Perquè nosaltres vam fer el típic que es fa a vegades quan llegeixes poesia. I és que fas unes interpretacions tan extraordinàriament estranyes que dius que la poesia no pot parlar. La vaca cega no pot parlar d'una vaca cega. I ha de parlar d'una altra cosa, no? Doncs ell es va fer veure, i a veure, primer hi ha una explicació literal que és la que heu de captar. I després deixeu anar el vol per on sigui. Però no us oblideu que aquest poema del Papa Passeig, el que està dient quan t'escriu això, és que està dient això a una gent que està al voltant d'un cop agafant-se les mans. Després nosaltres hi podem veure la unitat de la classe obrera contra el... Podem veure el que vulguem, però en principi hem de saber això. Aquestes són aquestes coses que us dic que sempre et sorprenien del Lluís. I en Lluís, ho torno a repetir, era una persona molt brillant en les converses informals. Trobar-te amb ell pels passadissos de l'Autònoma o pel camp de l'Autònoma era un goig. Era un goig. I a més, jo tenia la sort de que amb ell el coneixia perquè havia estat 2 anys com a deixeble seu. Era una persona que arribava a classe, amb la lliçó molt ben preparada, però que estava obert sempre a la sorpresa. I això és l'extraordinari dels mestres. Els mestres som gent que ens hem de preparar molt bé les lliçons, però els que us heu dedicat a l'ensenyament sabeu que heu d'estar sempre oberts a la sorpresa. Pot haver-hi, vosaltres podeu una cosa molt ben preparada, però un nano, una nena, un adolescent, qui sigui, us pot reconvertir tot allò que ha passat en moltes coses. I ho heu d'estar al tanto. En Lluís era una persona que això ho sabia fer-ho amb molta traça. Però aleshores tenia la gran habilitat, com que sabia tant, que només ho poden fer els que saben molt, és que és una cosa que jo he anat pensant molt el temps. On hi ha? Quina qualitat uneix a tots aquests mestres que jo he admirat? Doncs que com en saben tant, a partir del que tu expresses et saben fer anar
realment a l'adquisició important del coneixement. O sigui, tu podies parlar el que volguessis, però ell t'ho sabia reconvertir en alguna cosa que estava relacionada amb la, en aquest cas, amb la importància del coneixement lingüístic. Repasseu l'obra, ja ho veureu, els llibres de text, els llibres de text d'en Lluís. Jo li estava molt de temps amb un llibre de text seu. Molt de temps. I encara ho guardo, molts llibres de text me'ls he hagut de desprendre perquè a casa n'acabem. Però el llibre de text d'en Lluís, els llibres de text d'en Lluís que havia utilitzat per cicle superior o els altres que havia fet amb l'Àngels Prat i en Juli Palou, vull dir, aquests són veritables joies. Són veritables joies. Quan hi ha tot aquest debat que hi ha sobre el llibre de text, jo penso que hi ha llibres de text que són molt bons. No és l'única veu que hi ha d'haver, però són molt bons. I permeteu-me que acabi lligant una mica amb el que havies dit tu, Carles. Jo tinc un llibre d'en Lluís que me'l va regalar, me'l va dedicar, i em va posar en Jaume Sela recordant, perdó pel tòpic, els vells temps de l'Escola de Mestres. Això m'ho va escriure el 21 de juny de l'any 85. Me'l vaig trobar per allà a la facultat i em va dir, escolta, mira, que portava un llibre. I em va fer aquesta dedicatòria. Jo he pensat que, fixeu-vos que diu, perdó pel tòpic, els vells temps de l'Escola de Mestres. Recordem, fent memòria d'aquests moments. És, per mi és impossible oblidar els anys de l'Escola de Mestres de Sant Cugat i de l'Escola de Mestres de Rosa Sensat, però sobretot és impossible oblidar-ho perquè vaig tenir, repeteixo, la immensa sort, la xiripa impressionant de trobar-me amb gent de la qualitat humana, científica i pedagògica, per aquest ordre, humana, científica i pedagògica junt, que sobretot humana, de Lluís López del Castillo. I moltes gràcies per haver-me permès que vingui a expressar una cosa que em fa il·lusió poder-la dir. Em fa il·lusió poder-la dir i que em sap greu, potser des d'algun lloc del món, de l'espai, li ho estarà sentint, i estarà dient, si aquest era més tot d'una sabata, mira el que està dient de mi, i que deu estar, doncs, amb aquest cel que jo penso que van els mestres, deu estar amb l'Àngels Prat organitzant alguna assessoria d'aquestes que organitzaven també. Moltes gràcies.